La novel·lista barcelonesa Sílvia Romero, el poeta Manel Pitarch de Vila-real i l'arquitecte xativí Vicent Bataller han estat enguany els guanyadors dels Premis Literaris Ciutat de Xàtiva en la seva 34a edició. La gala celebrada en l'antic convent de Sant Domènec va estar presidida per l'alcalde Roger Cerdà i el regidor de Cultura Jordi Estellés. Laura Salinas guiaria la presentació. L'edició del 2017 ha sigut una edició en la que s'han incrementat d'una forma molt notable el nombre d'obres que s'han presentat a tots tres premis i satisfeix també perquè el nivell d'aquestes obres, segons ho ha reconegut el propi jurat, ha sigut tremendament elevat. Per tant, crec que al final hem aconseguit redreçar d'alguna manera aquesta vessant cultural d'estos premis, dels Premis Ciutat de Xàtiva, i esperem que este ascens i aquesta millora continuen endavant i que en les pròximes edicions se consolide d'una manera molt important aquests Premis Ciutat de Xàtiva. Sílvia Romero s'emporta el Premi de Narrativa Blai Beiber, dotat amb 9.000 euros per El jurament, obra que mostra dues històries en paral·lel. Una està ambientada en època actual, en la qual no estic fet cap spoiler, en la qual es descobreix a sota d'una pintura una altra pintura que atribueixen a un gran pintor, a un gran artista del segle XVII. I aquesta troballa és la que ens situa, ens porta cap a una altra història que anirà avançant en paral·lel i que precisament ens col·loca en el segle XVII d'Anglaterra, concretament a Londres, bàsicament. I en aquesta investigació al voltant d'aquest quadre que hi ha al darrere descobrim una història que per mi és la història més potent realment de la novel·la, en la qual hi ha una història d'amor, una lluita, una venjança, i per això hi ha aquesta frase del jurament, que és el títol inicial que tenia la novel·la. Amor a Sant Freda, Ànima mesquina, Júlia M o El camí de Bandama vermell són altres de les novel·les d'aquesta autora que també s'ha cultivat al teatre i la poesia. Ha guanyat 6 premis literaris, entre ells el Columna Jove de 2010 i el 15è Lector de l'Odissea. Cada escriptor és un món, però jo escric amb la finalitat de comunicar alguna cosa i per comunicar-la és evident que necessito ser llegida. I per ser llegida necessito que algú em publiqui. Per tant, el camí dels premis literaris és un camí difícil. Moltes vegades em diuen que sempre ho guanyo tot. Jo sempre contesto que puc presentar una llarga llista de premis perduts, perquè evidentment és molt complicat guanyar un premi, no és pas fàcil, però evidentment és un camí que et porta precisament a les portes de l'editorial i a partir d'aquí tot és molt més senzill a nivell de difusió, a nivell de promoció i de començar a obrir-te una miqueta de pas en aquest món que és complicadet per ell mateix. Manel Pitarch firma el poemari per a ociosos en homenatge a Alain Fuster, que s'emporta l'Ibn Hacham amb premi de 4.000 euros. És un plec, de 4 parts que són trams vitals que estan dividits en una part dedicada a la relació amorosa, una altra al record o als escenaris vitals, una altra que són les parts de la vida, si fos un homenatge a Hesíode, i l'altra que és una mena de recorregut, d'intentar lluitar cap a la mort. Manel és també autor de Primavera entre les runes o Trajectes del desencís, Premi Jacint Verdaguer de 2002. Tal com va assenyalar al seu discurs, la seva Vila-real natal fou també la de l'historiador Carlos Artú. Molt content, a banda del premi en si, perquè per mi la ciutat de Xàtiva és molt emblemàtica per als valencians, però té moltes empaties personals i que ha sigut una il·lusió doble, clar. El Parlam del Tinguem, el valencià de Xàtiva i la seva àrea d'influència és el treball guanyador del Premi d'Assaig Carlos Artú del xativí Vicent Bataller, dotat també amb 4.000 euros. Que abraça no només la costera, que és la comarca de la que és capital Xàtiva, sinó que abraça també part de la ribera, sobretot al sud del Xúquer, que sempre ha mirat cap a Xàtiva, i part de la vall d'Albaida, més o menys fins a Olleria, Benigànim, Montaverner, i aquesta part sempre és àrea d'influència xàtiva i no d'Ontinyent. Llavors jo el que he fet és agarrar tota aquesta zona que és, podem dir, àrea d'influència o àmbit d'influència de xàtiva tradicional. I he fet la descripció de fonètica, morfologia i lèxic, i inclús de cultura popular, de frases fetes, de refrans, etc., de tota aquesta zona. Això ha sigut una cosa, aïllada, de fer un estudi molt gran, perquè ha sigut una faenassa,
i quan l'ha acabat dic, home, aprofito que l'ha acabat, que tinc molt de material, presente, com no, jo crec que el concurs de Xàtiva, que és el més adequat, i ja he tingut sort. Content sobretot perquè és de Xàtiva el premi, no? I és com un reconeixement a tota aquesta faena que jo l'he feta per gust, jo m'ho he passat molt bé, però si damunt tinc un premi, doncs millor encara, no? L'impactant espectacle Molière de Maduixa Teatre ocuparia la segona part de la gala de lliurament de premis.